Què passa, Camp Nouers? No us podeu perdre el vídeo d'avui. He sortit a estrenar el meu nou micro, no se'n veu perquè és un micro guai. He estrenat el nou micro, he fet travelings que no havia fet mai, realment avui ens ha plogut, hem començat a mitja tarda i hem sortit ara a donar la volta. Realment hi ha moltíssimes novetats, així que no podia esperar fins a divendres per fer vídeo i crec que us agradarà molt. Ja us dic, està bastant completet, hem vist moltíssimes coses, han avançat molt, sobretot en la construcció de tot l'anell VIP. També la part del pàrquing continuen avançant-la, els accessos estan que cremen. Així que, sense més miraments, dins vídeo! I aquí estem a les 7 en punt de la tarda, començant les actualitzacions, el resum, encara tenim alguna de llum, ha estat tot el dia plovent, però comencem amb totes les novetats. Tenim un munt de novetats. Anem a començar repassant la zona d'aquesta baixada, d'aquest accés. Veiem com en qüestió de dies han avançat moltíssim, han anat col·locant tota aquesta ferralla per aquesta zona. Veiem aquí com està preparat i veiem la munió de gent que tenim encaixant tota aquesta ferralla amb aquesta part lateral. Veiem com aquella part del començament ja la tenen formigonada i ara mateix estan acabant de col·locar tota aquesta ferralla per aquesta zona. Després a veure si puc baixar al carrer per poder veure des d'aquella banda, encara que estan formigonant des d'aquí i molts cops tenen l'accés tallat, tal com veieu allà. Si passes d'allà es queixen una mica. Però bueno, ho provarem. Després quan pugui anar a donar una volta, com ja dic, acabo d'arribar de la feina, són les 7 de la tarda. I continuem per aquesta zona d'aquí, aquesta part del córner de maternitat amb Gol Sud, com han col·locat ja tota aquesta ferralla. Veiem l'altre dia com els operaris estaven col·locant totes aquestes esperes que surten horitzontalment, les estaven recol·locant amb un tub, amb un perfil metàl·lic, per poder recuperar el lloc després que hagin passat la pala i començar a col·locar tota la part aquesta. Així que aquí també tenim delimitada aquesta zona, no ho podem apreciar gaire bé, però suposo que estaran formigonant tota aquesta part d'aquí que està contra els contenidors, ja que és la part que tenen delimitada i tenen la bomba aquí, així que no veig que estiguin bombejant cap altre lloc. Continuem per la zona del pàrquing. Veiem com va creixent la zona de panells d'encofrat cap a la part lateral, van juntant-lo amb aquests pilars que tenen ja encofrats. Veiem allà que surten uns quants treballadors i veiem aquests pilars mig borratxos que encara queda que els encofrin i els posin recte. Van dir que els acostumen a col·locar i després quan li col·loquen els panells d'encofrat, tal com aquests d'aquí, és quan es queden en la posició correcta i llavors aconseguim exactament el que tenim aquí. També tindrem una bona distància de pàrquing, ja que aquests, com podem comprovar, aquests pilars són bastant més alts que els pilars que tenim en aquesta zona d'aquí, així que crec que podem dir que per això mateix tenen la delimitació per aquella zona d'allà, que igual aquests són d'una distància diferent, encara que aquests d'aquí també com acaben aquí amunt. Bueno, ja tenim ganes de veure com va evolucionant tota aquesta zona d'aquí, la veritat. Si algú sap alguna cosa que no sabem per aquí, ja ho saps que pots deixar-ho als comentaris, comentar qualsevol cosa. I continuem. Mireu aquí, que romàntic com s'han muntat aquest tenderete. Llavors per la zona d'aquí tenen aquests contenidors, continuen acumulant material i merda en general. Aquí tenen ferralla i per aquesta zona sí que ja podem veure com han foradat tot això i com han col·locat aquests panells d'encofrat per anar creant aquest mur de contenció respecte a la carretera de maternitat. Suposo que aquest mur de contenció l'han d'allargar, han de fer extensible per tota aquesta zona. I allà tenim la pala bivalva, que ja fa dies que no la veiem treballar gaire, no sé si durant el dia treballa o no, però és que no m'he pogut fixar. Però bueno, la deuen treure per exactament fer aquestes operacions.
Després aquí tenim una bomba, no sé si ha formigolat alguna cosa o està esperant, diria que l'estan netejant, ja que té la trompa de la fan allà i està deixant un bon vessal de formigó, probablement hagi fet aquesta zona d'aquí al darrere. No, crec que no, crec que està brillant simplement perquè són panells. Però des d'aquesta zona no podem veure res més, a veure si no continua plovent i el temps ens deixa poder anar a donar una volteta. Mira, aquí tenim una escaire, com la té transportant, una de les supergrues, no sabem si el va col·locar a algun lloc en concret, però aquí el tenim, mentre l'està transportant cap a aquesta zona del córner en maternitat. Així que vista aquesta part d'aquí, anem a fixar-nos una miqueta en els pilars, no hi ha gaires avenços en aquesta zona, o com a mínim no s'aprecien. Jo diria que les mateixes parts que estan encofrades de l'anterior cop, de fa uns dies, quan vam fer el vídeo, diria que estan els mateixos pilars encofrats. Sí que és veritat que han avançat molt considerablement amb tota la zona de la balconada. Ja veiem com tots els escaires i les bigues que li corresponen estan col·locats per aquesta zona de la balconada. També han col·locat més panells de formigó preformat. Veiem allà hi ha uns operaris, però malauradament no podem veure gaire bé el que estan fent. I com comentem, l'estructura metàl·lica està creixent una barbaritat. Això ja va a tota llet. I a veure si també puc fer una vista des de la zona de tribuna, que ara estaven col·locant, diria, una de les superbigues petitones. Diria que en aquesta zona d'aquí, no sé si aquesta amplada correspon a la zona on hi ha les dues bigues petites, però sí que és veritat que aquestes cadenes van a una de les bigues que van a la zona inferior. Així que allà sabem del cert que acaben de col·locar una biga a la zona inferior, després a veure si la podem veure donant la volta. I a part d'això, també ens podem ja anar veient com tota aquesta zona ja la tenen també impermeabilitzada. Falta per veure què estan fent per aquesta zona d'aquí. Segurament està el treballador amb la mangareta donant-li canya, perquè no crec que deixin això a mitges. I probablement això ho acabaran durant el dia d'avui. I sobretot quan plou sí que podem veure la diferència, el contrast de la zona que porta el tractament amb la zona que està a pedra descoberta. Avui, per exemple, tampoc podem veure amb la falta de llum aquesta marca que li van fer, que segurament aquesta zona ja ho van comentar, que la picarien per fer un forat i col·locar les càmeres de televisió per fer la retransmissió del partit per aquella zona de tribuna. I tampoc podem veure demà o divendres segurament, demà és impossible. Farem un vídeo també exhaustiu i donarem la volta. No sé si sortirà divendres o dissabte, però segur que tindrem un vídeo amb més llum com a mínim. Perquè avui és el que ens ha donat la vida. Així que anem cap a aquesta zona on han anat acumulant ferralla, i ara veiem, aquí sí que hi ha molts, Aquí sí que en tenim molts acumulats. Quina munió de treballadors tenim aquí acumulats col·locant les armadures i col·locant la ferralla perquè coincideixi entre les armadures d'aquesta zona. Quina llàstima que queda bastant alt respecte a l'alçada de carrer. Diria que està a uns 4 metres o fins i tot més, ja que ni amb el pal extensible arribo a poder gravar aquesta zona des del carrer. Encara que el pròxim cop provarem de veure quan amunt ho podem fer, però no crec que arribem gaire més amunt. I també la zona del córner de tribuna, veiem totes les feines que estan realitzant, veiem que estan allà dalt, col·locant totes les ferralles per anar fent els murets aquests, anar fent les separacions. També, quin tronxo metàl·lic, és una barbaritat. O sigui, és una barbaritat. Només hi ha metall. Jo crec que ens hem acabat tots els aliatges i tots els elements metàl·lics del país estan aquí. O sigui, realment, amb la quantitat de formigó
i de perfileria, i de bigues, i de tot que hi ha en en aquest estadi, ja ho veuràs, És que parteix una placa tectònica per sota i ni s'immuta. Així que ara també anem cap a dins. També he de deixar de dir així, faig pesat al final jo mateix. Anem mirant tota aquesta zona també, tota aquesta zona de la primera graderia on van acumulant armadures, tal com veiem allà. A veure, i tota aquesta zona també on ja estan fent el forat, on han de fer la sortida d'aquests jugadors, on han de col·locar les noves banquetes, estan també ja tractant tota aquella zona, anar-hi col·locant les cosetes. Així que, a poc, també va modificant tota la imatge de l'interior de l'estadi. I també, en principi, hi ha dues parts de les graderies que són mòbils. O sigui, probablement aquestes parts de les graderies és com una cunya de la graderia de la zona, crec que serà de Gol Sud, perquè de la zona de Gol Nord no crec que ho facin perquè l'han fet molt estàtica, sobretot aquesta boca que veiem. Però per aquí, per la zona del Gol Sud, em consta que probablement dues cantonades de la graderia, no sé si es tribuna, per exemple, amb Gol Sud o alguna així, d'acord, estaran fetes per mobilitzar-se amb unes mecanitzacions, no sé, segurament seran electròniques, amb uns motorreductors. I ja tenim ganes també de tenir més notícies sobre el tema, probablement perquè puguin entrar camions, quan es facin concerts als estius i aquestes cosetes. Així que, a part de tot això, anem a donar-hi un cop d'ull més per aquella zona, per aquesta zona de la graderia, on sempre tenim tanta gent, on si algú sap el que estan fent, per favor, que ens ho deixi als comentaris, perquè últimament sempre veiem molta gent per la zona d'allà, com excessiva gent, perquè no sé què estan fent, però n'hi ha 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 persones, diria, unes 9 o 10 persones. I comptant el de dalt, que està fent fotos, espero que estigui fent un reportatge. Doncs veiem també com han anat acumulant, no sé si aquesta zona d'aquí són les escales o si algú sap també què són aquestes capses, també ho pot deixar als comentaris, que ja tenim aquella xarxa verda delimitada, que tenim ganes de que col·loquin un mòdul de la primera graderia VIP ja. Té tota la pinta que allò ho estan revisant per col·locar-hi un mòdul. Seria preciós que quan van començar l'obra, la zona que ja anava més avançada fos tota aquesta part d'aquí, tota aquesta part del córner de Gol Sud amb maternitat, i ara, perquè no ens tapin la vista cap a dins del camp, continuïn l'obra per la zona del córner amb Gol Nord. I ja estaríem, de moment, des del balcó, poqueta coseta més. Ara sí, vinga, va, posem-nos el xubasquero, la capelina, anem a posar-nos alguna cosa i va, anem a donar la volta per baix, a veure què ens trobem i a veure si encara veiem alguna cosa amb la llum que queda i no ens plou en excés. I vinga, va, som-hi cap a la cantonada. I aquí estem des de la cantonada, plovent, però bueno, anem a donar un cop d'ull, fem una petita panoràmica, sobretot també per tota aquesta zona on veiem com han avançat una barbaritat amb el tema del mur. I ara sí veiem com tenim aquesta pala excavadora acabant de foradar aquesta superfície. No sé si és una pala excavadora o directament està picant, diria que està picant per la zona probablement del mur que es necessiti corregir o per terra. Aquí la tenim. I també, molt xulo, aquesta hora que ja està fent de nit, veiem per algunes zones de l'interior, per sota tota aquesta capa ja de formigó i de ferralla que han col·locat per aquesta zona d'aquí. A vegades podem veure com tenen acumulat material. Tot el fum que ens aixeca. I també altres llocs on durant el dia no ens hi podem fixar, ja que hi és tot fosc. Ara sí que tenen il·luminat tot aquest interior, aquest accés d'aquesta planta -2, que ja òbviament estan circulant treballadors que probablement se'n vagin cap a casa.
i aquesta també planta inferior de l'anell, on podem veure pràcticament només com hi acumulen el material. Hem donat el cop d'ull des del balcó també. Aquesta part. Ara, si ens movem una mica i agafem més angle, ara ho tenim. Aquesta part on estan formigonant, on ja estàvem veient des del balcó, que tenen aquesta bomba de formigó aquí al carrer i estan formigonant tota aquesta part. Estic estrenant el micro, així que espero que se m'estigui sentint perfectament, encara que tingui el mòbil lluny. I ara sí, també des d'aquí baix podem veure tota la balconada que us comentava ja pràcticament des del córner de tribuna, amb maternitat, sí que veiem ja que tota aquesta balconada de la primera anella VIP ja la tenim preparada. I ara anirem cap a aquesta zona, cap a la zona lateral, a veure què veiem. Ens hem colat aquí una mica. Anem a aquest punt d'accés que tenen obert, on aquí sí que podem veure també part dels interiors, que a l'estar il·luminat es veuen bastant millor. Sobretot per la zona interior, on tenen aquestes reixes, però com hem comentat alguna vegada, l'interior és on durant tot el mes d'octubre hi posaran més esforços per anar avançant, ja que el més important és que tots els accessos i tota la part de l'interior d'aquesta anella estigui preparada per quan reobrin. Així que, bueno, ja hi poden donar més canyeta. I també veiem com tota aquesta zona encara no ha arribat als panells d'encofrat. Així que vinga, va, continuem per dalt, fem un travelling, a veure si hi arribem. D'acord, doncs anem a començar el travelling amb el pal llarg, a veure si es pot veure alguna cosa, jo crec que sí. I és xulo, perquè aquesta zona és on estan col·locant la ferralla, des d'aquest lateral no s'havia vist encara. A veure si el micro també està funcionant bé, però des d'aquesta zona, com us comento, és on col·loquen la ferralla, encara veiem algunes mènsules, també per aquí sobre. I molt maco, poder veure tota aquesta zona des d'aquest punt, deu ser preciós. Jo no ho sé perquè tinc un micro aquí baix i tinc un pal molt llarg portant el mòbil, però de segur que tota aquesta zona on tenen col·locades les mènsules i on estan fent cada cop més gran tota aquesta part de la planta menjor, segur que és molt xula. I que bé, tu, que hi vam guanyar! 5-0, tu, ja tocava, perquè mira que a Europa no havíem començat amb bon peu. Ja estem arribant a l'altre accés. Aquest travelling és des de la part de maternitat, d'accés a accés. D'aquestes dues portetes que han obert per maternitat, aquests dos accessos, doncs per la zona de baix. Ara baixarem el palo largo perquè veieu d'acord. I ara sí que ja no podem continuar. Saltarem les valles i continuarem per allà. Ja hem saltat, vinga, va, tornem cap amunt. I continuem el travelling des de la part que sempre fem el vídeo. Quina llàstima que des d'aquí tampoc es pot veure ben bé. Després, quan me'l revisi aquest vídeo, ja miraré a veure per on té més interès, que ens hi fiquem més els pròxims dies o des de quins punts hem obtingut millors imatges. Però jo crec que és interessant per veure tota aquesta part del lateral, que d'altra manera sempre la veiem molt escurada a la part del lateral sud o molt escurada
cap aquí, cap a la part del córner de Gold Nord amb maternitat, amb el lateral. Així que si val la pena, si trobeu a faltar que hagi parat una mica més en algun punt, comenteu-m'ho als comentaris. I ja venem un cop d'ull. A veure què més podem comentar el pròxim dia. I que ara fem un petit repàs de tota aquesta zona un cop arribats aquí. I arribats a aquest punt del lateral, sí que és xulo, sí que podem veure avui que normalment no hi podem parar gaire o no ens hi fixem gaire a l'interior, a l'estar il·luminat. Sí que ens diu més coses. També per aquesta zona d'aquí veiem aquests panells d'encofrat que van creixent cap a la part de la supergrua. Ja cada cop queda menys. Veiem que estan més a prop. I sobretot per aquesta zona d'aquí veiem parets també amb maons que han anat fent, parets que no eren mestres, tota la feina que han fet per aquesta zona. I també en aquesta part d'aquí que sembla un dels accessos, també perquè té una bocanada molt gran, o unes zones per on passar amb el pàrquing també. Ja veurem a veure com va evolucionant, a veure si li dono un cop d'ull als mapes. I després tenim això, aquesta zona d'aquí amb les parets, i allà veiem encara alguns treballadors treballant amb les armadures. I tota aquesta zona que encara queda perquè vagin acabant. Realment és la zona més enredarida, a què li estan donant menys importància, o no sabem si és pel tema també de que encara no han acabat amb els murs de contenció. Així que ara sí que anirem cap allà, cap a aquella zona d'allà, a veure què veiem. De fet, com el dia va de travelings, farem el traveling número 2, a veure si val la pena. Aquest sí que anirem una mica més per feina. Quasi. He d'anar fent equilibris perquè no em caigui el mòbil. Però bueno, ja quasi ho tenim. I aquí s'ha acabat el caminet. Ara sí. Si t'ha gustat este traveling, ja sabeu, comenteu també si aporta valor. Avui està una mica més fosc, no sabem si aporta tant valor, però... Ai, bom, a casa descansam. Veieu que maco. Vinga, va, som-hi les trinxeres. I ja estem aquí a les trinxeres donant un cop d'ull com tenen avançada aquesta zona, com tenen de tot de formigonada, tota la part d'aquí. Ja, de fet, ja tenen fins i tot plataformes elevadores col·locades. I a veure si podem veure alguna cosa per la zona de l'interior. Però ja veurem que no tenen malament rematada tampoc. El terra està net, van emmagatzemant coses, però les columnes encara estan algunes vistes. Aquest és un perfil metàl·lic, però l'altra ja la tenen super ben formigonada i ben xula, la veritat. Sí que veiem que també estan col·locant vestides. Això voldrà dir que tenen ganes d'avançar tota aquesta estructura. Aquí, per exemple, per aquesta part superior tenim moltes esperes que probablement col·loquin una altra de les armadures grans aquestes que estan muntant per fer voladissos xulos. Així que aquí veiem ja els treballadors fent via cap a casa. El xulo de venir de nit és que amb les llums es poden apreciar coses que igual de dia no podem apreciar, com a l'interior. Poca coseta es veu ja. Però, per exemple, aquesta zona d'aquí, que sí que seria com el primer pis,
per la zona de la part de dalt de la primera graderia. Veiem com l'interior... Bueno, no té mal aspecte, No té mal aspecte, no té mal aspecte. Aquí tots, vinga, cap a casa. I la zona d'aquí està plena de ferralla. Ah, no, espera, és ferralla? Sí, és ferralla. Aquí la tenim. Que probablement aquests taulons siguin per ja delimitar tota aquesta zona i començar a encofrar. Anem a donar un repàs. A part de l'estructura, aquí encara queda molta visera, com podeu veure, per la part del Gol Nord. Queda molta visera en aquesta estructura. També aquella grua ja té les llums enceses, són les llums que utilitzen per treballar per la zona de tribuna. I és on estaran col·locades un cop comencem a jugar. Òbviament, els focos gordos estaran col·locats a la ploma de les grues. I anem a donar un cop d'ull per aquesta zona. Encara tenim treballadors, com podem veure, col·locant ferralla. Quina llàstima que tenim poca llum i no ens agrada gaire com queda tan de prop. Així que anem a allunyar-nos una mica més. Però ja veiem com estan allà, acabant aquesta anella exterior. I per aquí també van avançant moltíssim en aquesta paret de ferralla que veiem durant el dia. Després tenim allà el murete. Tenim allà com han rematat aquest mur i com estan traient el material de tota la zona inferior. Veiem quina mossegada també li han donat al terreny en tota aquesta zona de tribuna. Així que poquetes novetats més per aquí. Bueno, poquetes, com si en fossin poques. Així que després de veure tot això, continuem movent-nos cap a la dreta. I aquí arribem. Mireu quina barbaritat, quina passada, que xulo. Feia dies que no passava per aquí, com han avançat això que estaven col·locant l'altre dia ferralla rere ferralla sobre aquestes armadures i veiem ja com està tot. Quina passada, ja tenen tota aquesta zona pràcticament enllestida i allà al fons veiem que encara estan formigonant alguna més. Després, quan passem de llarg la zona de tribuna, li donarem un cop d'ull, però sí, tota aquesta zona ja la veiem així de formigonada. Aquí encara tenim ferralla i estan a punt d'absorbir aquesta part de la supergrua. Així que ara intentarem fer el traveling, ara de nit és més complicat. Però mira, justament es veu allà la botiga del club. I aquell és el balconet des d'on gravem, des d'aquell mirador. Així que intentarem fer el traveling, encara que no prometem res. Bueno, va, farem, però farem rapidet. A veure, per aquesta zona d'aquí. Aquí tenim aquesta grua que sempre toca la moral. I sobretot per aquesta zona, que és de les més xules de veure. I aquella zona d'allà on tenim també les estructures noves. Quina llàstima que avui estigui tancat tota aquella zona d'allà. Bueno, avui hem arribat massa tard. Una llàstima. El divendres mirem des d'aquella zona de tribuna a veure com ho tenim. I ara ja som a la zona. Des d'aquí sí que podem veure ja tota aquesta estructura. Podem veure tota aquesta estructura d'aquí. I veiem com estan treballant per tota aquella zona d'allà. I veiem com treballen en aquella zona també, com està molt il·luminada. Però com hem vist des de dalt, estan fent aquests murets. I aquí sí que ja tenen més avançada tot això. Bueno, doncs avui comentarem des d'aquí, ja que des de l'altra banda no podem perquè hi ha unes valles molt maques. Ja veiem com van avançant també tota aquesta part de l'estructura. Els currantes aquí col·locant aquests panells encofrats a base de tortes.
per deixar-ho tal qual està tota l'altra banda, tota aquesta estructura de formigó. I serà xulo a veure si vaig dissabte pel matí ben d'hora, que no hi haurà ningú per aquí, i ja sí que ens podem passar una estona més fixant-nos en tota aquella zona, ja que ara tenim... Bueno, estan formigonant per aquella zona, estan formigonant tal com hem vist abans, aquell córner de gol sud amb maternitat, i llavors tenen tot això barrat al pas, però algú traiem. Sí que una llàstima, però divendres més. Ja tindrem tota aquesta part ben repassada, igual el vídeo de divendres o dissabte, i ara pugem. Bueno, ens hem colat fins que ens facin fora. Veiem tota aquesta part. A veure si poguéssim veure part de l'interior. Com continuen treballant per aquesta zona. Zones que no es podem veure pràcticament mai. Així que quan arribem per aquella zona d'allà ja tirarem enrere. Però poqueta cosa podem veure des d'aquí. Veiem com han avançat una barbaritat també tota aquesta estructura, tota l'estructura superior, com ho tenen encaixat. I a l'interior veiem alguna cosa, però no podem distingir gairebé res. Així que repassarem ràpidament fins on tenim la bomba de formigó, que és el que podrem veure, i creuarem cap a l'altra banda ja. Com tenen tota aquesta zona d'aquí, i aquí sí que arribem a la zona més descoberta, on ara mateix estan col·locant bastides, on tenen aquests pilars i on a poc va creixent tots aquests panells. La zona d'aquí dalt és on tenim les armadures, és la zona on havia dit abans que amb el palo largo igual arribàvem una mica, però tampoc es veu gaire cosa. Així que ara sí, anem tancant el vídeo d'avui. Ah, no, espera. Encara podem veure on estem col·locant el formigó, però just per l'altra banda. Bueno, com hem dit, divendres més. I fins aquí Camp Nouers, moltes gràcies per estar tot el vídeo. Hem començat que era de dia, hem arribat cap a les 7, hem vist que s'ha anat fent de nit, i ara ja són cap a les 8:20. Així que ja és de nit, dintre de poquet tindrem tots els dies ja enfosquits, canvi d'hora tindrà d'aquí unes 3 setmanes o 4, ja queda poquet. Espero que heu gaudit molt el vídeo, doneu-li amor com sempre, doneu-li el like si us ha agradat i deixeu qualsevol recomanació per aquí sota, que com sempre anirem millorant el contingut i la qualitat. Així que vinga, va, fins al pròxim vídeo!